Gràcies, alcalde. Bé, avui tornem a debatre de nou un tema recurrent que vostès, el govern, ha portat molt malament al llarg de tot aquest temps, tant per la ciutat com pels veïns de l'Eixample. Nosaltres votarem en contra per coherència i per respecte als ciutadans de Barcelona. El 2 d'octubre, com molt bé abans ha dit la regidora Escarp, en plenari ja vaig expressar que vostès tractaven el tema de la Casa Borés com un serial televisiu. La Casa Borés porta en dansa des del 2007. 26 milions d'euros invertits de les arques municipals sense un ús concret. Durant gairebé 3 anys, la despesa de manteniment i seguretat ha estat important i ningú n'ha tret ni n'ha vist cap benefici. Finalment, després de moltes informacions contradictòries de compra, de venda, de que la Generalitat vol, que l'Ajuntament vol, que la Generalitat no vol, que l'Ajuntament tal, amunt i avall, ens proposen, ens porten un conveni i ens demanen el nostre vot favorable per formalitzar d'alguna manera aquesta compra-venda per 26 milions d'euros, la mateixa quantitat de la compra que va efectuar l'Ajuntament en el seu moment, després de 3 anys. I què fan amb aquest conveni que van votar el mes d'octubre? Doncs se'l salten a la torera. Al respecte dels acords d'aquest plenari ja veiem que són gairebé quimèrics. Són una quimera i, per tant, ni tan sols els que plantegen vostès mateixos acaben complint. Ni han fet la compravenda abans del 31 de desembre, ni hem rebut com a Ajuntament els 26 milions d'euros en un pagament únic, tal com deia el conveni. I jo els pregunto a vostès, govern, és la missió de l'Ajuntament de Barcelona fer de financera o de banca ètica de la Generalitat? El nostre grup creu que no. Acceptar la compravenda amb els còmodes plaços que es plantegen, 5 fins al 2014, i per 26 milions d'euros més els interessos, és, creiem, una falta de consideració pels veïns i veïnes de la ciutat i és un mal exemple per la gestió dels diners públics a la ciutat de Barcelona. Finalment, voldria insistir que d'alguna manera aquest Ajuntament, suposo que no en tornaran a ignorar aquesta demanda, que destini l'import íntegre de 26 milions d'euros de manera immediata al barri de la dreta de l'Eixample, que és una zona concretament amb mancança greu d'equipaments. Això seria el mínim que haurien de fer després d'aquesta lamentable aventura per la ciutat. Gràcies.